que Catalunya és una nació que vol ser respectada, que vol participar del procés de construcció europea, que és on trobarem la nostra plenitud, que vol un tracte fiscal just amb Espanya, que n'hi diem pacte fiscal, i que ha de tenir, com a nació, el dret a decidir el seu futur. Amb consulta o referèndum hem de poder decidir el nostre futur. Aquestes eren les paraules de l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, fa 5 anys, unes afirmacions que poc tenen a veure amb el que ha dit avui, ja que el PAENCAP ha assegurat que no cedirà edificis municipals pel referèndum de l'1 d'octubre si aquest no es pacta prèviament amb l'estat espanyol. En una entrevista a Catalunya Ràdio, Ros ha manifestat que a Lleida es complirà la llei i que de lleis hi ha moltes, però legalitat només una. L'alcalde ha retret als últims governs de la Generalitat que no hagin buscat realment diàleg amb l'Estat per resoldre aquest assumpte. I vosaltres què en penseu? Veieu bé que l'alcalde de Lleida no cedeixi espais municipals perquè la ciutadania pugui votar al referèndum de l'1 d'octubre? Ja podeu opinar a les nostres xarxes socials. Que vagi molt bé!